Molt bon dia a tots i totes. Molt agraïts de que estigueu aquí. Els mitjans de comunicació per nosaltres són importantíssims, ja ho sabeu, i per tant doncs, us agraïm moltíssim la vostra assistència. Us explico una mica com anirà. L'acte d'avui, en principi, parlarà primer el Fernando Marín com a representant de DMD Federal. Després parlaré jo concretament de la situació de Catalunya. Creiem que és bo diferenciar-ho per les circumstàncies pròpies de cada comunitat. Després en Ramon Riu ens parlarà dels dos casos que estan encallats per qüestions judicials i després tenim la sort meravellosa de tenir la Teresa i el Lucas, a la Teresa i el Lucas, que són testimonis que d'alguna manera són els que posen sobre la taula la real necessitat de tot el que nosaltres estem fent i estem treballant. Per tant, moltes gràcies a vosaltres per venir, i a Lucas i a la Teresa, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, perquè d'alguna manera el que fem és per les persones. Moltes gràcies. Doncs, si us sembla, comencem. Li passo la paraula al Fernando Marín. Anirem fent uns canvis d'idioma i de vegades ens passarem d'una a l'altra i ens aneu avisant segons el que necessiteu. ¿Val? Muchísimas gracias. Endavant, Fernando, quan vulguis. Muy bien, muchas gracias a Cristina Vallés y a DMD Cataluña por hacer de anfitriones en esta mañana. Efectivamente, haremos un sándwich de idiomas, pero a veces hablas el mismo idioma y es imposible entenderse, que es algo a lo que nosotros estamos muy acostumbrados desde que empezamos hace 40 años a luchar por los derechos de salida. Nuestro objetivo es trasladar a la sociedad española la respuesta a la pregunta si la eutanasia, 4 años después, funciona bien, regular o mal. Y la respuesta es depende, que es una respuesta que sirve para todo, ¿no? Te puede ir bien si encuentras un médico responsable y en un plazo de 6-7 semanas tramitas la solicitud, te ve otra vez el médico responsable, te ve una médica consultora, te ve tus papeles, los verifican la dupla, una pareja, 2 vocales de la comisión, que son el jurista y la médica, y te dan el ok. Y entonces a las 7 semanas tú decides cuándo morir. Te puede ir regular si a la médica que le pides ayuda para morir, empieza a suspirar, esto, yo no sé nada, y hace una objeción de conveniencia. Dice, no, yo esto no lo hago. La objeción de conveniencia, la objeción de conciencia en realidad no va a ser nunca un gran problema para la eutanasia, porque sociológicamente son una hiperminoría. Y además la eutanasia es una demanda poco frecuente por definición en todos los países. Estamos hablando que a lo mejor el 5% de las personas que fallecen cuando dentro de 10 años esto esté a pleno rendimiento. El 95% de las personas que mueren no solicitan la eutanasia. Entonces es un número, fijaros que estamos hablando de 1000 solicitudes redondeando, ¿no? Y 500 prestaciones. Bueno, 500 prestaciones entre las decenas de miles de profesionales que tenemos no es que sea una presión asistencial. La presión es más mental, simbólica, por la importancia que tiene que tú puedas decidir el día. ¿No funciona? Sí. Que tú puedas decidir el día, la hora y el lugar de tu muerte. Eso es lo nuevo, ¿no? Entonces te encuentras con una médica que es objetora de conveniencia porque no la han formado, porque no la están apoyando, no existe un sistema de profesionales referentes a la que ella pueda recurrir para decirle cómo va esto, porque necesariamente es algo nuevo, porque ha empezado hace 4 años, eso es inevitable, porque nadie le asegura que vaya a tener una liberación de agendas. A veces se está haciendo poco a poco y claro, estamos hablando de 17 comunidades autónomas que a veces no se pueden comparar entre sí, porque tú puedes comparar Cataluña con Asturias, con Cantabria, con Murcia, con comunidades mucho más pequeñas en población y territorio. Entonces, en Cantabria pues se conocen todas. Entonces, pues, ¿quién lleva esto? Esto lo lleva la Lola en la consejería, la llamas y te atiende y te dice, esa es la referente.
Claro, en un sitio como Cataluña eso es imposible, pero todavía hay comunidades donde el sistema de referentes es una lista de WhatsApp. Esto es poco serio, porque si a la persona que lleva el tema en la unidad en la oficina de la PRAM, que se llama aquí en Cataluña, o la unidad de eutanasia, como se llame, le toca la lotería y mañana ya no va a trabajar, pues el sistema se desmorona, porque está basado en contactos personales, demasiado informal. Entonces necesitamos que todo esto se vaya apuntalando, que exista un protocolo, como defienden con claridad las compañeras de Cataluña, de respuesta a una solicitud, y que la tramitación, los plazos se vayan ajustando. Debería haber un procedimiento abreviado que si hay una persona que su deterioro te hace sospechar que pueda morir en 4 o 5 semanas, pues en 20 días se haga toda la tramitación. Se puede hacer, la ley lo permite, no hace falta hacer un cambio legal. Y por último, ya termino, porque luego habrá otros temas que comentará Cristina, pues estas novedades que surgen cuando la familia se opone y presenta una denuncia en el juzgado, ¿no? Esto nos ha pillado con el pie cambiado porque también es algo a veces inevitable. La ley necesita un rodaje para saber dónde se puede encontrar, dónde se puede meter, dónde está el hueco para meter el palo en la rueda. Es absolutamente, todo el mundo sabe que va en contra del espíritu de la ley, que va en contra del sentido común. Que tu padre te denuncie por querer morir ya es muy duro, es durísimo a nivel personal, pero que encima la justicia, apoyándose en elementos técnicos bastante sólidos, le dé pábulo a esa posibilidad y vaya aplazando tu muerte durante un año, ahora en agosto, pues también es muy duro, es muy cruel porque supone un sufrimiento añadido y la ley no vino para eso, la ley vino para que fuéramos más libres y más felices. Y yo dejo aquí mi intervención porque el resto lo tenéis por escrito. Muy bien, muchas gracias, Fernando. La visión general del Estado es esta, es una desigualdad entre comunidades, esto es lo que nos marca y lo que nos desespera. En Cataluña los tiempos y los resultados son un poco distintos. De alguna manera podemos decir que la ley, el despliegue de la ley en Cataluña es un despliegue que parece correcto y que nos demuestra que la ley es una para todas las comunidades, pero que la diferencia está en cómo esta ley se despliega en las distintas comunidades. De alguna manera, me paso de idioma y esto ya sabéis que puede pasar. Vale. En general, a DEME de Catalunya valorem positivament la prestació de l'eutanàsia. S'està consolidant com un dret sanitari dins del sistema públic català. Això és una cosa que ens fa mirar amb optimisme el tema. Segons l'informe oficial, i teniu vosaltres les dades perquè han sortit publicades, aquesta seria la primera diferència important. Catalunya publica les dades, no a totes les comunitats es publiquen les dades i es fa molt difícil fer un seguiment, fer una comparativa si no tens les dades. Hi ha comunitats que saltant-se la llei no publiquen les dades i això és una cosa que ens preocupa moltíssim a DMD com a federal. Les dades han anat augmentant, tenim un 63% més de sol·licituds, un 51% més de prestacions realitzades a Catalunya, però tot i així hem de pensar que les dades són baixes. Són baixes comparades amb els altres països on fa molt temps que està la llei en funcionament. Tal com deia abans el Fernando, és una prestació que està pensada per poca gent, però que és gent que ho necessita moltíssim. Per tant, les dades aniran augmentant. A Catalunya hi ha hagut, si us sembla ho deixem per després, hi ha hagut, creiem, algunes qüestions de base que han propiciat que la llei es pogués desenvolupar amb més tranquil·litat i de manera més ferma. De totes maneres, hi ha coses que cal anar ajustant. Una cosa important és que estem pràcticament d'acord amb totes les conclusions del que ens ha dit la Comissió de Garantia i Avaluació.
estem del tot d'acord amb el diagnòstic que està fent la Conselleria de Salut. I això vol dir que estem treballant conjuntament per tirar-ho endavant. Quines coses són les que més ens preocupen? La primera, la falta d'una campanya institucional sobre el procediment d'aplicació de la LORE, tant a ciutadania com a professionals. Aquesta campanya falta informació i formació. Informació a la ciutadania, formació als professionals. Segona qüestió seria els processos que d'alguna manera no entren en l'oficina PRAM. Totes aquestes sol·licituds que no entren ens preocupen moltíssim. Són sol·licituds que xoquen amb el que ha dit abans el Fernando d'una mal entesa objecció, moltes vegades vinguda per una falta d'informació i formació dels professionals. Això és una cosa importantíssima. L'altra seria la poca presència de la privada dins de tota aquesta qüestió de l'eutanàsia. Hi ha moltes derivacions a la pública des de la privada. L'alt nombre de morts, d'èxitus, que li diuen, de prestacions de persones abans de rebre la prestació. I l'alt nombre de denegacions en casos de patiment o malalties mentals. Per tant, nosaltres el que plantegem, i el que plantegem al departament, ja us dic, amb una total sintonia, i el que plantegem a la comissió amb una total sintonia, és la creació de protocols per tots els centres públics i privats, el reforç de la figura de referents en eutanàsia, aquests professionals que en un moment donat poden ajudar en els altres professionals, un registre d'objectors fàcil de consultar perquè des de la gestió dels CAPs puguin treballar-hi, la formació, el suport als professionals que accepten i tiren endavant una eutanàsia i sobretot, encara que ho diguin a l'últim lloc, és la més important, una campanya informativa sobre el que és la llei orgànica de regulació de l'eutanàsia i una cosa que ve derivada, però no per això menys important, que és la població ha de saber que existeix un document, que és el document de voluntats anticipades, que si la població, la ciutadania el tingués fet, d'alguna manera tot el que és el final de vida, no només el final de vida per eutanàsia, perquè la majoria de població no morirà per una eutanàsia, morirà per altres qüestions. Totes les qüestions dels drets en final de vida han de ser coneguts per la ciutadania. I una manera fàcil, barata, per què no dir-ho, per fer-ho és que es conegui què és el document de voluntats anticipades, on la ciutadania pot demanar l'eutanàsia, però pot demanar moltes altres coses que si després sorgeixen a les preguntes podeu preguntar-ho, perquè és de les coses que a nosaltres en aquest moment ens interessen més. Una campanya seriosa sobre els documents de voluntats anticipades i sobre el coneixement de la llei orgànica de regulació de l'eutanàsia. Però ja veieu, la diferència entre el que abans ens deia el Fernando i el que estem dient nosaltres de Catalunya. Una llei ben desglossada, ben aplicada, pot ser una bona llei, però ara cal que determinades administracions de determinades comunitats s'hi posin realment, perquè les competències estan transferides. Per tant, vol dir que les comunitats s'hi han de posar, el Ministeri també, però cada una de les comunitats ha de fer un esforç per fer-ho. Molt bé, moltes gràcies. Passem a un tema controvertit, si us sembla, que el Ramon intentarà simplificar i explicar de manera entenedora. Endavant, Ramon, quan vulguis. Bé, moltes gràcies. A mi em toca parlar dels casos que actualment estan judicialitzats, no? Concretament el cas de Noèlia i de Francesc. Crec que els mitjans de comunicació els han seguit, aquests processos judicials, des del mes d'agost de 2024 i, per tant, ja en tenen un coneixement. De fet, el que ha estat objecte d'impugnació han estat les respectives resolucions
dictades per la Comissió de Garantia i Avaluació que informaven favorablement les sol·licituds d'eutanàsia tant de Noèlia com de Francesc. Per tant, això és un procés contenciós administratiu entre l'administració i la persona que recorre, que en aquest cas són el pare de Noèlia i el pare de Francesc, que consideren que aquesta resolució administrativa no compleix els requisits que diu la LORE, que estableix la LORE. Han seguit procediments diferents. El jutjat 12, que és el que va conèixer el cas de Noèlia, després de tota la tramitació on hi van haver proves, dictaments pericials, vista oral, 7 metges van informar, tots ells favorablement, la resolució de la Comissió de Garantia i Avaluació. Finalment dicta sentència el mes de març 2025 en el que considera que inadmet el recurs del pare, considera que Noèlia compleix tots els requisits que estableix la llei i, per tant, considera que la resolució és perfectament ajustada a la llei. Això ha estat objecte de recurs, d'apel·lació per part del pare davant el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que està en aquests moments pendent de la seva sentència. El cas de Francesc va ser diferent perquè va anar al jutjat 5 i el jutjat 5, contenciós administratiu de Barcelona, el que va fer va ser inadmetre d'entrada. No va tramitar el procés, el va inadmetre d'entrada. I contra aquesta inadmissió es van recórrer tant al Ministeri Fiscal com al pare i va anar al Tribunal Superior, que va dictar sentència també el mes de març de 2025, anul·lant aquella resolució del jutjat i retornant el cas al jutjat 5. Considera el Tribunal Superior que no es pot negar a l'IMINE d'entrada absolutament que el pare no estigui legitimat per recórrer. Això només es pot resoldre un cop examinades totes les circumstàncies del cas dins del procés. I, en fi, per tant, el tema està altra vegada a la taula del jutjat 5, el cas de Francesc, però la Generalitat no ha estat conforme amb aquesta resolució i l'ha apel·lat al Tribunal Suprem en cassació, etc. Bé, les, derivades processals del tema poden ser moltíssimes, no? El que és important és que en tots dos casos es van adoptar inicialment ja mesures cautelars de suspensió. Per tant, les dues resolucions de la Comissió de Garantia i Avaluació han estat suspeses. I com que no es poden aplicar i com que aquí pot haver recursos successius davant del Tribunal Superior, davant del Tribunal Suprem, davant del Tribunal Constitucional, davant del Tribunal Europeu de Drets Humans, això pot portar a que no es puguin fer efectives aquestes resolucions que informaven favorablement les eutanàsies d'aquestes dues persones fins d'aquí a molts mesos. Per tant, la LORE, com ja s'ha dit, té un problema greu, però un problema des del punt de vista qualitatiu. No té un problema des d'un punt de vista quantitatiu. De més de 1.300 informes favorables emesos en aquests 4 anys per les comissions de garantia i avaluació, un total de 4 han estat objecte de recurs. De més de 1.300, 4. Per tant, resultaria totalment excessiu, desproporcionat, parlar de que s'ha judicialitzat l'eutanàsia en caràcter general. No. El que hi ha en aquests moments són 2 casos suspesos. Ara bé, està clar que per a aquestes persones és una situació terrible, dramàtica. Aquestes persones estan en situació de context eutanàsic. Per tant, pateixen, tenen dolor i sofriment greu i irreversible. I se les està obligant a viure en contra de la seva voluntat. Això equival a imposar a aquestes persones un tracte inhumà, degradant, equivalent a una tortura. És un verdader atemptat a la seva integritat física i moral, a la seva integritat com a persones, a la seva llibertat, al seu dret a la vida privada. No ens podem oblidar que l'article 8 del Conveni Europeu de Drets Humans reconeix el dret a la vida privada i el Tribunal Europeu de Drets Humans, en moltes sentències, ha dit
que aquest dret a la vida privada comprèn el dret de cada persona a decidir el moment i la forma de posar fi a la seva pròpia vida. Per tant, la possibilitat de que es plantegin recursos contra les resolucions administratives que informen favorablement les sol·licituds de rebre ajuda per morir hauria de ser molt excepcional. Ara bé, som conscients que de forma molt excepcional, però a Canadà, a Bèlgica, a Holanda, també en alguns molt pocs casos, però algun cas excepcional hi ha de parents, familiars, persones properes que plantegen recursos als tribunals per intentar evitar la mort del seu ser estimat en un sentit molt possessiu del concepte amor, perquè no volen permetre el seu alliberament quan està en aquesta situació de verdader patiment. La LORE, recordem, estableix que les resolucions de les comissions de garantia i avaluació poden ser impugnades, però ho han de ser pel procediment davant dels tribunals de l'ordre contenciós administratiu, però per un procediment especial, el procediment de protecció dels drets fonamentals. És un procediment especial que la Constitució, article 53, diu que és un procediment preferent i sumari. Sumari vol dir abreujat. Preferent vol dir que els tribunals l'han de conèixer i resoldre amb preferència respecte a qualsevol altre procés que tinguin en tramitació. Bé, ens podem preguntar realment al Tribunal Superior de Justícia, els jutjats, estan donant a la solució d'aquests casos la preferència que exigeix la Constitució i la llei? En la nostra manera de veure, és totalment desproporcionat, exagerat, el temps que estan trigant a resoldre i mantenint suspeses les resolucions de la Comissió de Garantia i Avaluació. Aquí s'està imposant en aquestes persones un patiment afegit. En aquestes persones se les està obligant a viure en contra de la seva voluntat. Per això, des de DMD, estem estudiant la possibilitat d'impulsar una reforma legislativa, una petita reforma de la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa que comportaria incloure-hi uns preceptes que regularien un procediment específic, especial, abreujat, amb uns terminis molt breus per a resoldre aquests casos concrets. No és res nou, no és res estrany. La pròpia llei de la jurisdicció contenciosa administrativa actualment ja conté 4 procediments específics per a determinats drets fonamentals, on imposa uns terminis molt breus de solució, concretament el recurs contra la prohibició de manifestacions, el recurs per a retirar dades d'internet, per transferències internacionals de dades i per control de mesures sanitàries que afecten a la salut pública. Per tant, afegir-hi un nou procediment seria perfectament lògic, coherent, donada la especificitat d'aquest cas. Aquí no estem davant d'uns processos en què estan en litigi valors econòmics, no es tracta d'un tema d'impostos, no es tracta d'un tema patrimonial, no són llicències urbanístiques, són persones que estan patint i, per tant, els hi hauríem de donar aquesta preferència. Evitaríem així, doncs, la dilatació dels processos i aquest sofriment afegit que s'està causant en aquestes persones. Gràcies. Moltes gràcies, Ramon. Si et sembla, abans parla el Lucas, Teresa, i tu tanques. Et va bé? Sí. Donem la paraula al Lucas, que ell mateix presentarà, i, com he dit abans, és una cosa importantíssima que en aquesta taula hi hagin 2 testimonis, perquè ells són els que posen de cop la qüestió on ha d'estar, que és en les persones. Moltes gràcies.
Bueno, buenos días. Yo soy Lucas Barrero, hijo de María Dolores Barrero, que en este caso es mi madre, que falleció el pasado 18 de febrero tras recibir la prestación de la muerte digna. Me gustaría destacar 3 aspectos principalmente. Con esto que comentaba Ramón, en primer lugar, decir que más allá de los casos más mediáticos y de lo que muchas veces trasciende a medios de comunicación, y como comentaban al principio, existen muchísimos casos en los que este sufrimiento, esta violencia institucional, yo lo llamaría, no trasciende a los medios, pero que lo sufrimos los familiares más directos. Y es que, al menos en mi caso, la muerte digna es un aspecto que ha estado siempre presente. De hecho, uno de los recuerdos más antiguos que tengo es ir con mi madre cuando se reguló las voluntades vitales anticipadas, cuando yo tendría 5 o 6 años, a registrarla a la Junta de Andalucía, que en este caso es la comunidad donde nosotros hemos residido. Y en mi casa siempre se ha contemplado el hecho de la eutanasia en el momento, yo creo que desde que se comenzó a tramitar la ley, que coincidió justamente con el diagnóstico de una atrofia multisistémica, un parkinsonismo extraño, atípico, que es una enfermedad rara que no tiene ni cura ni medicación y que a lo largo de los últimos 4 o 5 años han desembocado en un sufrimiento constante de mi madre, que en el final de su vida tenía dolores continuos desde el pasado mes de agosto, con morfina diaria, sin responder a ningún tipo de medicación y en la que el padecimiento ya se hizo tal que solicitó la eutanasia. También quiero decir que no es la primera vez que se interesó por el tema y es un poco la tónica que hemos visto durante estos últimos años. Una vez recibe el diagnóstico, hace 4 o 5 años, también coincidiendo con este aniversario que hoy en cierta medida celebramos, de la aprobación de la ley de la eutanasia, ella ya se interesó por esto y la respuesta que recibió al interesarse al preguntarle a su médica de cabecera por la aplicación de la ley fue: cuando vuelva de vacaciones ya hablaremos de eso. Y esa ha sido la tónica que nos hemos ido encontrando en estos 4 años, de hecho, porque tengo apuntadas algunas de las frases que yo creo que no se me olvidarán nunca, que me han llegado a decir hasta la trabajadora social: ¿tú no crees que es prematuro? O cuando le hicieron la valoración, la trabajadora social, ya una vez registrada la primera solicitud de eutanasia, el pasado 4 de diciembre, que le preguntó: ¿tú no prefieres una residencia a la eutanasia? O en el caso de la referente, de esta profesional que tendría que atender al médico responsable y que debería de asesorarle en todo este procedimiento, que me llegó a decir a mí personalmente cuando le llevé la documentación, ya que no había ningún interés por parte de los profesionales médicos, o al menos eso era como lo hemos percibido, que me llegó a decir que esto iba contra la ley de la vida, que esto era contra natura. Entonces, quiero poner en relevancia eso y de ver cómo estos casos que quizás no son tan mediáticos, al final siguen teniendo un sufrimiento detrás por parte sobre todo de los familiares. Y es que la segunda cosa que me gustaría destacar es que al final yo me he pasado los 2 o 3 últimos meses de la vida de mi madre peleando su muerte digna y no quizás despidiéndome como me hubiera gustado tranquilamente al lado de ella, ¿no? Porque desde el 4 de diciembre que registró la primera voluntad no se han cumplido ninguno de los plazos recogidos dentro de la LORE. Primero, cuando fuimos 15 días después, tal y como marca la ley, a registrar la segunda voluntad, el médico me dijo que ese día no tenía tiempo de atendernos, que volviéramos otro día. Luego, el 26 de diciembre, cuando ya se registra esa segunda solicitud, lo que nos encontramos es que, de una forma similar a la de hace 4 años, cuando mi madre se interesó por primera vez por la ley de la eutanasia, en el centro de salud seguían sin tener ningún tipo de asesoramiento, ningún tipo de información del procedimiento de la ley. Y ha sido, y doy las gracias en ese sentido, a través de profesionales que nosotros mismos conocíamos dentro del hospital de referencia, lo que se viene conociendo como enchufe, como hemos conseguido el contacto de esta persona referente, que no fue hasta que se incorporó de vacaciones después de los Reyes y después de las Navidades cuando comenzó a asesorar al médico. Que nos encontramos que esta persona referente, además,
viendo sus comentarios de que esto es contra natura, de que esto va en contra de la ley de la vida, lo que nos encontramos es que han nombrado a una persona referente de los casos de la eutanasia y que está en contra de la eutanasia, que es lo mismo que en muchos casos nos encontramos también si seguimos declaraciones que hay de personas que actualmente conforman la Comisión de Garantías, en este caso en Andalucía. Entonces me gustaría expresar esa preocupación, ese sufrimiento que día tras día, cuando vas al médico a consultar si hay alguna novedad en la tramitación, porque no sale tampoco de los profesionales médicos de llamar a los familiares, porque además no tienen tiempo material, porque además no se reconoce todavía a día de hoy, al menos en nuestro centro de salud, que esos profesionales tengan una mayor dedicación y que puedan liberar las agendas para dedicar tiempo a formarse, para dedicar tiempo a conocer la ley. Lo que nos encontramos es que trabas en cada procedimiento. Y no fue hasta el 15 de febrero, más allá de 2 meses y medio después de haber echado la primera solicitud, cuando se recibe la comunicación por parte de la Comisión de Garantías. Para que os hagáis una idea, mi madre lo tenía tan claro que esto se recibe un miércoles y el lunes, el lunes siguiente ella ya estaba ingresada, estaba sedada y pendiente de la donación de órganos, que es otro tema que me gustaría nombrar y que creo que es necesario también para quitar un poco de peso a todo esto que os he comentado y del sufrimiento que ha sido la tramitación durante 2 meses de una prestación de ayuda a morir dignamente. Efectivamente, la prestación se llama Morir Dignamente porque lo es, porque una vez se recibió esta comunicación, gracias sobre todo, y esto depende también mucho de lo que comentábamos al principio, de los profesionales médicos que nos encontremos en el camino, y gracias al coordinador de la UCI y el coordinador de trasplantes en este caso el Hospital de Río Tinto, que se puso a nuestra disposición desde el primer día, todo pudo hacerse de una manera que yo diría como debería de haber sido desde un principio. Desde el minuto 0 se pusieron a nuestra disposición, se acordó la fecha con los profesionales, ya que mi madre quería acabar con su sufrimiento lo antes posible, y diría que no se puede entender mejor lo que es morir dignamente que estar presente en un proceso de eso, en los últimos días. Lo que es elegir tú de quién te quieres despedir, elegir tú cómo quieres que acabe, el poder despedirse de una persona. Yo, sinceramente, cuando pasó todo esto, digo, yo para mí lo elijo igualmente morirme así, porque creo que es en ese momento, cuando tú estás allí, cuando ves cómo una persona se puede ir sin sufrimiento, cómo esa persona acaba con el sufrimiento que lleva acarreando los últimos años, cuando de verdad entiendes lo que es la muerte digna. Y ahí sí que me gustaría ya para acabar mandarle un mensaje a los familiares de estas personas que actualmente se encuentran bloqueadas y le diría que hicieran un pensamiento y que pensaran realmente en sus familiares y que consideran una muerte digna para ellos, y si realmente creen que estar aquí de una forma en la que sufren día a día dolores, en las que tienen un sufrimiento que ya les ha reconocido la Comisión de Garantía, es lo que desean para sus familiares más cercanos. Muchísimas gracias. Se entiende perfectamente de por qué estás hoy aquí, porque realmente son las personas y para las personas trabajamos. Muchísimas gràcies. La Teresa ens explicarà també una miqueta com a testimoni del seu home com va anar tot el tema de l'eutanàsia. Endavant, Teresa. Molt bé. Primer de tot, gràcies a DBD per convidar-me a explicar un cop més el nostre testimoni, perquè per nosaltres és important explicar com va anar tot. Jo sempre que faig una intervenció dic que recordo el Josep, perquè realment ell és el protagonista d'aquesta història, ell és el que la va demanar i ell és el que va marxar, però com a la seva dona i família doncs penso que jo sóc la que ara haig d'explicar el testimoni. Al Josep, quan tenia 53 anys només, el 2011 li van diagnosticar un Parkinson. Van passar els primers 5 anys que diuen de luna de mel perquè la medicació feia efecte i vam anar fent, ell era mestre, professor d'història, anava fent, però el 2016 veient que ja havia una possibilitat d'empitjorament, una possibilitat que tingués més endavant una demència associada al Parkinson, vam fer el DVDA, el document de voluntats anticipades, però ens vam oblidar posar
que en cas que s'aprovés la llei d'eutanàsia, doncs que la volíem tenir, no? Això és una dificultat que vam tenir quan vam demanar l'eutanàsia més endavant, però finalment la vam poder demanar. Sí que és cert que en aquell moment DMD ja tenia els impressos on te ponien en cas de que la llei sigui aprovada. Però nosaltres ho vam fer amb els papers de la Seguretat Social, que no existia. Després, cap al 2020, el Josep comença a empitjorar amb els problemes físics, molta dependència, ja va començar a anar a un centre de dia, li van donar la incapacitat i ell va començar a pensar en la possibilitat de treure's la vida. En aquell moment, clar, no existia encara la llei, encara no estava aprovada. Nosaltres estàvem a prop de la gent que lluitava perquè s'aprovés, però com no hi era, ell deia que volia morir, però li feia molta por. Deia que no sabia com fer-ho, la manera, li sabia greu equivocar-se i que fos un inconvenient per la família, que quedés malament, i va decidir esperar, mentrestant anava vivint. No? I va arribar el 2021, que es va aprovar la llei. Nosaltres la vam rebre, evidentment, amb prudència, però també amb entusiasme, perquè sabíem que això li permetria a ell i a molta gent morir dignament. I jo sempre dic que el Josep va passar de dir com moriré a dir quan moriré, perquè sabia que la llei d'eutanàsia li permetria morir d'una forma correcta, digna i que li ajudaria, per això es diu la PRAM, no? Que és un programa d'ajuda a morir dignament. Cap al 2023-24 ja l'efecte, o sigui, el Parkinson, el problema que té amb les persones tan joves és que deixa de fer efecte i va deixar d'efecte cap al 24 i és quan el Josep va dir no puc més. Un matí em va dir 3 anys de parlar amb tu i em va demanar aplicar l'eutanàsia. Nosaltres tenim la grandíssima sort que vivim a Osona, molt a prop de Vic, i és una ciutat que és coneguda perquè ha sigut pionera amb els tractaments de cures pal·liatives i per això ho vam tenir molt fàcil de seguida. El nostre metge de capçalera estava de vacances, per això vam acudir directament al metge referent de l'Hospital de Vic. L'únic inconvenient que vam trobar és que era la primera que es feia a l'Hospital de Vic. Hi havia hagut 2 eutanàsies més a una població, però havien sigut ambulatòries, i vam viure amb ells el que era posar-la en marxa des de l'inici, però vam trobar sempre moltíssima predisposició. Jo recordo que li vaig dir al metge, que després hem acabat amics per la relació que es va establir, li vaig dir tranquil, que mirarem junts, ho farem junts, anirem averiguant, no? Perquè per ell era tot un inici. Haig de dir que tot l'equip de la infermera, treballadora social, les 2 infermeres i el metge ens van acompanyar d'una forma excel·lent durant tot el procés, però al ser l'estiu, nosaltres la vam demanar al juliol, molta gent estava de vacances, el primer cop va durar 3 mesos i una mica més, és el temps que va... Però aquest temps ens va donar la possibilitat primer d'acomiadar-se, que el Josep es pogués acomiadar de tots els amics, famílies, va acomiadar de moltíssima gent. La gent li va poder dir el que sentia per ell, el que havia sigut conviure amb ell, tothom s'abraçava molt emocionats, va ser una experiència molt bonica. Vam poder fer un llibre, perquè ell dibuixava, feia aquarel·les, vam poder fer un llibre amb una carta de comiat d'ell que vam poder entregar el dia del comiat i també a la gent que venia a veure'l. També vam fer un reportatge amb el diari d'Osona, el 9-9 i a Televisió 9 TV, que ens va fer un reportatge preciós perquè ell tenia clar que volia deixar el seu testimoni. Per tant, van venir a casa, ens van fer el reportatge, que per cert va guanyar un premi de periodisme nacional, no sé si l'heu sentit parlar, sobre salut i drets socials, la qual cosa ens va donar molta satisfacció perquè era donar llum una vegada més al nostre testimoni. I dins d'aquest procés també vam fer la petició de donació d'òrgans. Ell era donant de sempre i la donació d'òrgans, què et suposa? Doncs canvien coses, perquè d'entrada tu quan imagines la declaració, l'eutanàsia és acompanyar el teu marit o la persona estimada fins al final, no? Agafar-lo de la mà fins al moment de morir i triar el lloc. Nosaltres havíem agafat un hospital més petitet i la donació d'òrgans et suposa anar a un hospital que tingui quiròfan, acomiadar-te quan queda sedat, dormit, no al moment de morir perquè després ha d'entrar al quiròfan, però posat tota la balança, tant els meus fills com el Josep com jo vam dir que ella pel seu propi pes, evidentment marxar donant vida no tenia preu i ho vam fer.
Per tant, jo també voldria remarcar, com feia el Lucas en aquest moment, jo estic molt lligada al món dels trasplantaments d'òrgans a nivell personal i voldria destacar la importància de tenir en compte la possibilitat de donar-se òrgans en l'aplicació de l'eutanàsia, perquè és nou, fa poquets anys, no? I la gent té la idea d'un vessament cerebral, un accident de cotxe. Aquí se'ns omple una altra possibilitat de poder plantejar la donació d'òrgans. I bé, el 4 d'octubre finalment la Comissió de Garanties i Avaluació va donar el vistiplau. Després de 3 mesos esperant, va ser difícil però ho vam aconseguir i ens vam acomiadar, vam acompanyar el Josep a l'hospital. Ell se'n va anar amb un somriure, nosaltres teníem el dolor per dins però vam sentir molta pau, moltíssima pau. Ens vam agafar els tots tres, els meus fills i jo amb ell, i vam dir que l'estimàvem i que per fi podia deixar de patir. Li van dir que ja podia marxar, que marxés, perquè era el moment que ell havia triat. I el Josep va triar d'una manera, va triar com morir, on morir acompanyat, el dia que volia morir, fins i tot va triar el dia perquè després poguéssim fer l'enterrament el dissabte i diumenge per poder, quanta més gent pogués venir a acompanyar-nos. I va marxar de la forma més digna. Nosaltres el vam agafar de la mà per acompanyar-lo a marxar, perquè ell se sentís acompanyat, donar-li aquest pas, i ell ho volia fer així, sense patiment, i ho va aconseguir gràcies a la llei d'eutanàsia. Per tant, estem molt agraïts. Moltes gràcies, Teresa. I el dit, és per les persones que estem treballant i que estem lluitant perquè sigui una llei vàlida, equitativa, una ley que llegue a todos y a todas partes de manera igualitària. Molt bé, doncs quan vulgueu, si voleu alguna aclaració, alguna pregunta, vosaltres mateixos, no sé com ho farem, no sé. Sí. La reforma de la llei... Sí, hi ha un micro. Sí, no sabia. Volia preguntar aquesta petita reforma de la llei perquè jo no tinc molta idea de temes legislatius, però què implica, que és molt senzillament, o sigui, que entenguem què es pot canviar i amb què afavoriria? Una reforma possible de la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa podria ser una modificació del procediment especial que actualment segueixen els recursos que es plantegen contra les resolucions de les comissions de garantia i avaluació, que és la resolució administrativa que autoritza la pràctica de l'eutanàsia. I en què consistiria? Doncs en un procediment especialment abreujat, amb uns terminis de resolució molt breus. Això és un projecte, diguem, que estem estudiant encara a DMD i, per tant, això, si algun dia es tira endavant, alguns grups, el legislador, concretament el Congrés dels Diputats, hauria de tirar-ho endavant. Jo només vull posar un exemple. Per prohibir, quan es prohibeix una resolució administrativa del Departament d'Interior, del Ministeri d'Interior, prohibeix la celebració d'una manifestació o obliga a canviar el seu recorregut, aquestes mesures limitatives, prohibitives, poden ser recorregudes. Com que afecta el dret fonamental de manifestació, la llei preveu un procediment específic que resol en 10 dies. Si el dret de manifestació es pot resoldre en 10 dies, el dret a morir dignament, quants dies necessita? Sobretot tenint en compte que la persona que està esperant ha passat un procés llarguíssim, que és el procés mateix de la LORE. A aquestes persones se'ls ha aprovat la resolució de la LORE, per tant, doncs ja han passat aquest temps. Aquí estem parlant d'una pura qüestió administrativa, que és la que s'hauria de resoldre
de manera molt ràpida. No estem parlant d'una qüestió econòmica, d'una altra qüestió, estem parlant de persones i per tant es mereix el respecte perquè això es pugui resoldre d'una manera molt ràpida i és el que nosaltres estem estudiant. Sí? Jo dues qüestions. La primera, seguint amb la llei, una altra de les coses que heu explicat és que s'incompleixen els terminis. No sé si hi ha alguna manera que contempli la llei o alguna qüestió potser més administrativa que depengui de les comunitats de garantir que es compleixin aquests plaços. I després una pregunta breu per la Teresa, que abans deies que el fet d'haver fet el DBA sense especificar que volíeu l'eutanàsia en cas que s'aprovés, us va dificultar una mica el procés. Doncs això, que ens ho expliquis una mica més què va passar exactament. No digo que como no sé si hay alguna manera que se pueda hacer para garantizar que esto no pase. Sí, lo primero, todos deberíamos cumplir la ley como base. Ahora hemos oído que se estaban planteando cuando una persona hace una reclamación ante la denegación del médico responsable, el médico consultor o la dupla, esa reclamación que tiene que resolver el Pleno la tiene que hacer en 20 días. Bueno, pues hay comisiones, fundamentalmente la de Andalucía, que suspenden los plazos, pero por la cara, porque además es ilegal, porque hay un procedimiento. Cualquier proceso administrativo se puede suspender, a no ser que tenga una regulación específica, que la tiene, y es una ley orgánica. Bueno, pues no lo cumplen. Tampoco cumplen su obligación de publicar sus informes. ¿Cómo podemos hacer esto? Bueno, no vamos a ir a quemar la sede del Parlamento como hicieron en Murcia, pero por otros motivos, pero el Ministerio sí que puede tener una actitud de mayor liderazgo. De decir, a ver, señores, pero para eso él tiene que hacer sus deberes primero. O sea, no les podemos, es como, no podemos exigir que los profesionales respondan a una prestación nueva para la que no han sido formados, ni apoyados, ni saben cómo meterlo en su agenda, ni nada de nada. No podemos pedirle a un médico de cabecera o del centro de salud, a una enfermera de cabecera que sepa cómo consigue la consulta con la médica consultora, que es una neuróloga que te da cita 6 meses después. Es evidente que no puede ser así. Tiene que haber un procedimiento alternativo. Y todas esas piececitas hay que encajarlas. En Cataluña ha habido alguna tramitación que se ha hecho en 13 días. ¿Por qué se ha hecho en 13 días? Porque la persona se moría. Y entonces se han ido encajando todas las piezas. Lo que no puede ser es, claro, si tú vas el viernes a las 6 de la tarde a pedir la eutanasia en una consulta habitual, es difícil. Hay que hacer las cosas de otra manera también. Bueno, pero empezarás el lunes. Entonces tú ya avisas, necesito rápidamente el médico consultor porque esta persona a lo mejor no llega. El presidente, el médico responsable tiene 3 días hábiles para comunicarle al presidente. No hace falta ponerse 3 horas, si realmente hay voluntad. Entonces esos márgenes se pueden estrechar, incluso el de los 15 días cuando hay un peligro de fallecimiento, se pueden estrechar y que la tramitación sea 30 días. Eso sería un éxito. Y 20 días en casos excepcionales. Lo que tienen que hacer es tener más voluntad para hacerlo, ¿no? Y una actitud personal, lo comentaba Lucas, de personas que forman parte de las comisiones de garantía que no deberían estar ahí. Porque no creen en esta prestación, porque no tienen suficiente empatía con el sufrimiento de los demás, porque dicen, bueno, ¿y sabes qué pasa? Que como ese 25% de solicitantes al final se muere, como que, bueno, si ya se ha muerto, ¿qué más da? Y claro, así no podemos seguir, ¿no? Hay que ser un poquito más cuidadosos. Y todo depende, no hace falta cambiar nada, ninguna regulación. Bueno, el Ministerio tiene que hacer el nuevo manual de buenas prácticas y escribir esto una cosa detrás de otra para que las comunidades lo sepan. Porque las comunidades están pendientes de que el Ministerio aúne. Por ejemplo, Cataluña no, desde el minuto 1 dijo que ellos no iban a respetar, que no iban a seguir, porque no es ley, la recomendación de que el médico consultor no conociera al paciente, porque es absurda. Eso se le ocurrió a alguien pensando que podía comprometer la neutralidad o la independencia. Todo lo contrario.
Si yo tengo ELA y mi médica de cabecera le pide a mi neuróloga que me haga un informe como médica consultora, ella mejor que nadie me conoce. Que la independencia va por otro lado. Y si ella sabe que yo puedo tener otros procesos mentales o de otro tipo, o arrebatos o lo que sea, y duda de mi voluntad, pues ella lo va a saber mejor que nadie y va a hacer un informe desfavorable. Bueno, pues Asturias, Cataluña, Euskadi, Navarra no sigue esa recomendación y el resto sí. Y el resto están esperando a que de una vez el Ministerio diga, mire, esto no tiene sentido, no hay que seguirlo, la quitamos. Pero no lo hace, va todo con años de retraso dentro de poco tiempo que tenemos. Entonces, todo se ordenará, pero bueno, lo que estamos pidiendo es un poquito de diligencia. Et responc. Bé, quan el Josep va començar amb el Parkinson, ell no tenia demència i al cap dels anys, quan ja un parell d'anys abans de demanar l'eutanàsia, va desenvolupar una demència i el metge responsable va dir que no li podia fer, però va passar un procés de proves, van parlar amb el seu neuròleg i van confirmar que sí que ho podia fer, que tenia capacitat encara. Evidentment, si haguéssim esperat un parell d'anys més, no l'hauria pogut fer, ens ho van dir. Si no ho feu ara, no la podreu fer. I això és una cosa que jo intento explicar a la gent, familiars que tenen Alzheimer, no? De dir, feu-lo amb temps perquè després ja no hi sereu a temps de fer-lo. No? Aquesta va ser la situació. Disculpa un momento. Me gustaría añadir a esto que comentaba de la voluntad, que creo que no es de recibo a día de hoy, que dependiendo de la comunidad autónoma donde residas y donde decidas morir, tengas un condicionante ideológico detrás por el tema del gobierno que haya en esa comunidad, y que eso sea una preocupación añadida para todo el tema de pedir la eutanasia, porque mi madre se murió pensando que no le iban a conceder la eutanasia hasta el día que se la concedieron, porque allí actualmente gobierna el PP. Y anteriormente gobernaba el PP con Vox. Y no puede ser que cada vez que haya unas elecciones, bien sea a nivel autonómico, bien sea a nivel nacional, todavía se cuestione lo que es un derecho básico ya reconocido como es la eutanasia. Pues sí, la complicidad de las administraciones, de las consejerías de salud es importantísima para que haya un número importante de profesionales decididos a llevar a cabo una eutanasia. En las comunidades donde hay gobiernos que en su día se opusieron a la aprobación de la ley, tenemos un número de objeciones elevadísimo. Esto quiere decir que evidentemente los profesionales no se van a meter en según qué tinglado con la administración, la Consejería de Salud en contra. Por tanto, es importantísimo que exista esta predisposición a cumplir la ley, porque tal como decía Fernando, es a cumplir la ley. Hola, bon dia. Gràcies als 5. Faig gala dels meus coneixements juristes de P3 perquè van dir moltes coses que no m'han quedat clares. Quins són els passos a seguir? És a dir, ara ja entenc que us ho esteu plantejant, però què s'ha de seguir ara mateix per aconseguir aquesta reforma? I tenint en compte el clima polític que hi ha ara mateix al Congrés, no sé fins a quin punt és factible o no aconseguir-la. I d'altra banda, ja m'ha quedat clar que no s'estan judicialitzant els casos, que són molt poquets, però no sé si us fa patir que aparegui finalment una sentència que anul·li això i a la qual molta gent es pugui agafar. No sé si m'estic explicant. És a dir, hi ha altres, fins on jo tinc entès, hi ha sentències que apareixen i que obren camí a una via que fins ara no s'havia explorat. No sé si us fa patir que passi això també amb l'eutanàsia i que hi hagi gent que es pugui acollir més vegades i que s'anul·lin prestacions. Gràcies. Començo pel final. No tenim aquesta por. Estem convençuts, estamos seguros de que los tribunales van a resolver inadmitiendo estos recursos o desestimándolos. Hay una jurisprudencia perfectamente establecida, constante, rigurosa, del Tribunal Europeo de Derechos Humanos y del Tribunal Constitucional. Hay que recordar que la Ley Orgánica de Regulación de la Eutanasia fue objeto de 2 recursos. Uno de los diputados del grupo Vox en el Congreso
y otro de los diputados del Grupo Popular en el Congreso. Y ambos fueron desestimados íntegramente por el Tribunal Constitucional en 2 sentencias. Por tanto, ha quedado perfectamente establecido que el derecho a acceder a la prestación de la ayuda a morir es perfectamente lícito, es un derecho fundamental, y el Tribunal Europeo de Derechos Humanos ha avalado perfectamente la ley reguladora de la eutanasia vigente en Bélgica, que es menos proteccionista que la española. Y ha dicho el Tribunal Europeo de Derechos Humanos, la ley belga es perfectamente respetuosa con todos los derechos del Convenio Europeo de Derechos Humanos. Por tanto, los tribunales españoles están obligados a cumplir la interpretación, porque lo establece así el artículo 10.2 de la Constitución, la interpretación de los derechos fundamentales que ha fijado el Convenio Europeo de Derechos Humanos, el Tribunal Europeo de Derechos Humanos y el Tribunal Constitucional. Están obligados. Y en caso de que no lo hagan, hay recursos para apelar hasta el tribunal, esos tribunales, el Constitucional y el Tribunal Europeo de Derechos Humanos, que visto el recorrido de su jurisprudencia, estamos seguros de que no la van a cambiar. Porque no podemos olvidar que esa jurisprudencia encaja en un sentir general, porque se están tramitando y aprobando en Reino Unido, en Francia, nuevos proyectos que intentan garantizar el acceso a la ayuda para una muerte digna. Pues porque hay una inmensa mayoría de opinión pública favorable al reconocimiento de ese derecho esencial. Bueno, hasta aquí primera. La segunda pregunta. La primera era, una reforma de la ley de la jurisdicción contencioso administrativa requiere la aprobación de una ley por parte de las Cortes españolas. Evidentemente eso requiere mayoría simple en el Congreso. Si el Senado la desestima, vuelve al Congreso y mayoría absoluta en el Congreso. Y evidentemente eso requiere un consenso mayoritario de los grupos políticos presentes en estas cámaras. Cuando sus señorías dejarán de insultarse y se pondrán a trabajar, pues, en fin, confiamos que sea pronto. El problema és que aquesta gent, aquests partits que estan propiciant aquestes qüestions, saben que no ho poden guanyar. És senzillament, exacte, és dilatar, aquí tenim el públic enterat, és dilatar el procés i posar en dubte qüestions sobre les comissions de garantia, etc. O sigui, saben que no ho guanyaran. Quan comencen, saben que no ho poden guanyar, però sí que ho poden endarrerir, que poden posar el dit a l'ull a totes aquestes persones que han demanat aquest dret bàsic. O sigui que és un problema d'una falta d'ètica total. Jurídicament ho poden fer, sí, ja ho sabem, poden fer el recurs, però és una falta d'ètica, està pensat per altres coses, és indecent. Havia dit que no ho diria, però és que és indecent. És una instrumentalització del procés, un abús de procés, del dret a recórrer. Perdona, l'última. Si es reis en 10 dies, vosaltres plantegeu una revisió similar? Amb què estaríeu satisfets? No tenim el projecte escrit, preparat i a punt de presentar. L'estem estudiant. Evidentment, es podria fer en un temps molt breu. Mira, a Canadà, quan s'han plantejat recursos similars, se'n resol en 2 mesos. Jo crec que aquí, com que el procés és tan garantista, hi han intervingut metges, un control previ per part de 2 metges, més un òrgan de l'administració, un òrgan col·legiat. Escolta, això té moltes garanties. Per tant, si hi ha l'informe favorable de l'administració, la revisió judicial
hauria de ser molt ràpida. 10 dies? 15? Yo con esto de los días creo que no es tanto, y esto es opinión personal, desde mi experiencia, creo que no es tanto establecer un plazo, sino que seamos conscientes. Yo no sé si los que estáis aquí o los que os leerán ha vivido alguna vez un ataque de dolor de un familiar o de una persona que esté cuidando, pero cuando estás atendiendo un ataque de dolor diario o continuo, cuestión de días, cuestión de horas, cuestión de minutos, yo creo que hablar de tiempo es totalmente una tontería. Lo que quieres, en este caso cuando ya está tomada la decisión de la muerte digna, es que pase cuanto antes y que el sufrimiento de la persona que quieres, con la que estás acompañando, con la que estás cuidando, acabe cuanto antes. Y el hecho de que ahora estén judicializados estos dos procesos y que esas personas estén sufriendo a diario es una brutalidad. Jo també per en Ramon, sobre això de l'oposició a l'eutanàsia de familiars, simplement preguntar quina valoració fan que el cas d'en Francesc hagi arribat al Suprem i quina importància li doneu, atès que potser pot ser una manera d'establir una jurisprudència que eviti que es pugui repassar, que pugui tornar a passar el que li ha passat a en Francesc, no? Això que comentàvem que el TCJ s'hi ha oposat quan en primera instància no li havien donat la potestat, doncs que el Suprem pugui una mica desempatar i apamar que això no pugui tornar a passar. A veure, la direcció lletrada del procés de defensa de la resolució de la Comissió de Garantia i Avaluació que va informar favorablement el cas de Francesc la porta l'advocat de la Generalitat de Catalunya. I per tant és la Generalitat de Catalunya, el gabinet jurídic de la Generalitat de Catalunya, qui pren les decisions processals en aquest cas. Han recorregut al Suprem i el Suprem pot resoldre, però mentrestant el cas està a la taula del jutjat 5 que hauria d'anar tramitant el procés. Jo, si em permets, no entro a valorar un criteri processal adoptat per la Generalitat de Catalunya. Cada maestrillo tiene su librillo. Un altre advocat que dirigís el plet potser hagués fet una altra cosa. Ho dic perquè la legislació processal permet molt diverses opcions a l'hora de plantejar recursos. Es podia anar ara al Suprem contra aquesta sentència del Tribunal Superior, però també es podia esperar, perquè el procés podria, un cop hagi dictat la seva sentència al jutjat 5, es podria apel·lar, si no hi ha conformitat, al Tribunal Superior i tornar al Suprem després. És a dir, cuidado perquè hi ha moltes... Jo no puc passar d'aquí amb les valoracions. Sí, bon dia. Jo us volia preguntar si a nivell de Catalunya en aquests 4 anys heu detectat alguna desigualtat territorial a l'hora de garantir aquests terminis i aquestes prestacions. Gràcies. Sí, en això coincidim plenament també amb l'anàlisi que fa la Comissió de Garantia i Avaluació, que si mireu, consulteu l'informe magnífic, per cert, de la comissió, una de les coses que els preocupa i ens preocupa a nosaltres també és la desigualtat territorial. S'ha d'estudiar per què, s'ha d'estudiar el com influeix una zona rural, una zona urbana, una qüestió econòmica. Tot això no està contemplat en la informació que es recull moltes vegades. Per exemple, la qüestió socioeconòmica no es recull i seria interessant de recollir-ho. Vindria a dir que jo m'atreveixo a dir-ho, miro la Glòria que no em renyi, però jo m'atreveixo a dir-ho que a nivell socioeconòmic en aquest moment les persones que estan més enterades
per qüestions culturals, per qüestions de mitjans de comunicació que els hi arriba, etc., són les que poden demanar més. Si tu no saps que existeix un dret, no el pots exercir. I ens trobem amb aquesta qüestió, ens trobem en zones on, pel que sigui, per la qüestió rural, per la qüestió econòmica, etc., doncs no coneixen i per tant no utilitzen aquesta nova prestació. Sí, hi ha molta diferència territorial a Catalunya també. I més enllà el factor socioeconòmic que explicaves, no sé si, per exemple, heu pogut detectar a nivell de prestació sanitària, d'objectors de consciència, de recursos de formació, etc., si es nota molt si hi ha diferències en aquests conceptes segons en quina comarca viu la persona que sol·licita la prestació. Sí. I també és curiós, per exemple, com els perifèrics, que és on van a parar a vegades els metges i metgesses recient arribats al país, doncs quina resposta hi ha? No tenen els professionals cap obligació de conèixer la legislació del nostre país. En el nostre país existeix una llei importantíssima que no és la llei d'eutanàsia, és la llei d'autonomia del pacient. Aquesta llei és la que ens permet, d'alguna manera, generar finalment una llei d'autonomia total com és la llei orgànica de regulació de l'eutanàsia. Però hi ha professionals potser que desconeixen que des del 2002 hi ha aquesta llei d'autonomia del pacient i tot el que suposa una possibilitat de rebutjar un tractament, suposa el poder demanar informació, el poder saber. Tu necessites, per decidir lliurement necessites tenir informació, però per fer efectiu un dret l'has de conèixer. I per tant ens trobem tota aquesta situació. Sí, és necessària. Per això abans nosaltres dèiem que reclamem una campanya informativa a la població, a la ciutadania, perquè tothom coneixi que hi ha aquesta prestació, però també una formació a nivell de professionals. I ho demanem nosaltres i ho demana l'informe de la Comissió de Garantia i Avaluació de Catalunya. Cal una formació obligatòria anual a tots els professionals que els digui quines novetats hi ha hagut respecte a aquestes qüestions de drets de final de vida, no només per l'eutanàsia, sinó per tot el que són els drets en final de vida. A partir de l'aprovació de l'eutanàsia hi ha hagut un salt en el que són tots els drets de final de vida. Cal respectar tots aquests drets. Les persones entrin en el seu final de vida a partir d'un procés d'eutanàsia o entrin a partir de qualsevol altre procés de malaltia, necessiten rebre una atenció molt determinada. Els professionals han de tenir el temps per garantir que aquesta atenció sigui importantíssima. Estem acabant la vida, quan tenim els nadons els cuidem molt, però al final de vida hem de tenir també aquesta cura. Voleu el micròfon? Cuando los grupos políticos que impulsan de alguna manera estas situaciones de recursos lo hacen, saben que no van a ganar el recurso, lo saben perfectamente porque existe todo un entramado judicial, como antes ha explicado Ramón, que acoge este tema, pero lo que intentan, lo que quieren es que entorpecer el proceso, poner en duda que la ley pueda ser una ley acogedora, y lo que no tienen en cuenta es que las personas a las cuales se les está dilatando el recibir un derecho como es el derecho a la eutanasia, están sufriendo. Antes yo creo que nos lo has explicado muy bien, lo que es para estas personas. Un día más de dilatación de su proceso, lo único que consigue es
agravar su situación, estamos hablando de personas que están intentando dar un paso definitivo, como es el de terminar con su padecimiento y con su dolor. Están pidiendo la eutanasia por algo. Nadie, todo el mundo quiere vivir, pero lo que no quieren es vivir en según qué circunstancias. Por tanto, son cuestiones muy, muy graves. Sí, us volia fer una pregunta de dades. Una part ja l'he respost, he aprofitat mirar la nota de premsa. Era sobre el tema de les denegacions per tema de salut mental. He vist que el 25% se deniega, porque es a nivel también federal, esto me interesa, que el 25% se deniega de las solicitudes. No sé si tenéis la cifra de más o menos aproximadamente cuántas de ellas son por una cuestión de sufrimiento o enfermedad mental y si hay algún tipo de propuesta. Entiendo que es una cuestión muy difícil de solucionar, pero no sé si tenéis alguna propuesta para que esto se pueda arreglar de alguna manera. Si te parece, hablamos primero de la cuestión en Cataluña y luego Fernando seguro que nos puede dar datos o no nos puede dar datos de federal, que es lo peor que puede pasar. En Cataluña, los datos que nos da la Comisión de Garantía y Evaluación son, queda determinado las que se pidieron por enfermedades mentales solicitadas, son pocas, pero en el año 24 son 17, ¿vale? Y se han llevado a cabo 2. Así. Esto es gravísimo. Evidentemente hay muchas cuestiones alrededor, personas que pueden haber fallecido durante la tramitación, pero lo que tenemos claro nosotros y la comisión, si miráis al final las conclusiones de la comisión, nos dicen que ahí hay un tema a estudiar. Hay un tema a estudiar, quiere decir que puede ser que exista una visión distinta cuando es una eutanasia por enfermedad mental. ¿Es posible? Pues sí, es posible y clarísimamente. Pero es que la LORE en ningún momento distingue entre una enfermedad mental y un cáncer de páncreas. En ningún momento te está hablando de una enfermedad grave y te está hablando de un padecimiento grave. El padecimiento puede venir por muchas cuestiones. Por tanto, no ha de existir esta disonancia entre un contexto eutanásico y el otro. Desde Cataluña, en una disposición de buenas prácticas que hace la Comisión de Garantía y Evaluación, se esfuerzan en pedir que esto no pase. No ha de existir esta discriminación, en absoluto. En un borrador de buenas prácticas del abril del 24, el Ministerio de Sanidad vuelve a hablar de este tema y precisamente habla de que no ha de existir esta discriminación. Evidentemente, personas que llegan a la prestación de la eutanasia a partir de una enfermedad mental han de tener un estudio exhaustivo de la situación, pero esto no quiere decir que quede discriminado, sino que se hará un estudio, se verá cuál es la cronicidad de esta enfermedad, se verá que evidentemente no estamos hablando de alguien que tiene un disgusto, estamos hablando de enfermedades mentales con nombres y apellidos, ¿vale? O sea que nos preocupa a la comisión y preocupa al departamento y se ha de estudiar. Está puesto encima de la mesa y yo creo que es uno de los temas puntuales, graves, que nos preocupan en este momento. Sí, solo añadir que son los casos más complejos, porque pueden ser personas jóvenes. Es muy difícil afirmar que una persona joven tenga limitaciones en su autonomía física de manera que no pueda valerse por sí misma, que no vaya a tener ninguna mejoría apreciable en el futuro. Estamos hablando de personas de 25, 30, 35 años que a lo mejor tienen una esperanza de vida de 50 años más, sin recurrir a la varita mágica de algo habrá, ¿no? Algo habrá, ¿no? Los psiquiatras que la tratan, a lo mejor han sido 10, 12, 15, todos coinciden en que esa cabeza está absolutamente destruida y que esa persona no va a encontrar
la paz jamás, porque está muy deteriorada mentalmente, con capacidad para tomar decisiones, lógicamente, ¿no? Si no, no entraría. Y hay que resolverlo caso por caso. Son los casos más difíciles en Países Bajos, los más difíciles en Bélgica, y lo que ha provocado una campaña mundial en contra de la reforma de la ley canadiense que los iba a incorporar, ¿no? Con una serie de bulos y de historias tremendas, ¿no? Yo sé que en Madrid hubo un caso en el 24 con un trastorno mental grave como única causa, de una persona que vivía sola pero necesitaba ayuda para su supervivencia, o sea, no era dependiente de ir al baño, pero sí que necesitaba, por su trastorno mental, que alguien estuviera encima para su higiene, la ropa, la colada, en fin, lo que es llevar una vida autónoma. Entonces, ¿qué están haciendo las comisiones? Pues se rechazan la inmensa mayoría, y solamente si el caso está muy bien documentado, como ha ocurrido aquí en Cataluña, con un médico responsable, preferiblemente psiquiatra, un médico consultor psiquiatra y un buen relato de cómo es ese sufrimiento, porque al final tú lo que trasladas a la comisión es tu relato vital. ¿Por qué quieres morir? Si esa persona lo tiene claro, lo fundamenta bien, luego aquí la sociedad siempre premia a los más sumisos, a los más obedientes, a los más... Entonces, los pacientes que han seguido las recomendaciones de los servicios de psiquiatría, han tenido ingresos largos, algunos han probado terapia electroconvulsiva, otros han tomado la ketamina, ya vienen de vuelta de todo. Entonces, de pronto surge alguien, no, pues que te pongan los imanes esos en la cabeza, la terapia electromagnética profunda, que de momento es una cosa que hipotéticamente quizás en el futuro sirva para algo, pero hoy no. Bueno, se rechazan eutanasias porque existe un tratamiento, es mentira, no existe. Es como decir, pues, paz y amor, paz y amor, y todos seamos mejores y verás como tú y yo no vas a querer morirte. Bueno, eso no es realista, no es justo, no está bien, ¿no? Entonces algunos psiquiatras se comportan así, pero tienes que encontrar con los profesionales adecuados para que te hagan un buen informe, la comisión lo pueda tener claro, con todo lo que cuesta, porque fíjate luego el caso de Noelia, de pronto te vuelve como un boomerang, y si no has hecho bien el trabajo, resulta muy molesto, resulta muy complejo. Y ir pasando caso por caso, y esto es lo que ocurrirá. Nunca va a llegar, ten en cuenta que estamos hablando del 1 por 1000 de los fallecimientos, no va a llegar, 1 por 0,90 y pico por 1000 de los fallecimientos en España, en el Estado español, en Cataluña 0,2%. Estamos hablando que aunque llegara al 1% de los fallecimientos, es el 1% del 1% en la experiencia de otros países. O sea, ya en otros sitios es muy minoritario. ¿Por qué? Porque es muy complejo. ¿Esto significa que no entran? No, claro que entran. Y cada vez estará más claro que entran. Pero son muy difíciles. Y ya está. Y hay que tomarse que a veces la vida tiene cosas muy difíciles y hay que abordarlas, ¿no? No sé si hi ha més preguntes, d'alguna manera, bueno, deixar clar que nosaltres, de veritat, aquests casos, els casos més mediàtics són casos que surten a la premsa i que ens preocupen a nosaltres personalment per les persones que queden afectades, però que la nostra preocupació més gran, tant de DMD Federal com des de Catalunya, és equitat, és que hi hagin uns bons protocols en els centres, que hi hagi una bona campanya informativa, tant per ciutadania com per professionals, i una formació que impedeixi que hi hagin casos que no entrin en l'oficina PRAM i per tant quedin, no sabem com, acollits. Doncs si no teniu res més, moltíssimes gràcies. No sé, Fernando, si queréis alguien añadir algo, ¿no? Pues moltes gràcies. Molt bé.